Els voluntaris catalans morts a França i arreu del món en defensa de la llibertat. 1936. Obra de Josep Clarà. Parc de la Ciutadella. Monument als voluntaris catalans morts a França i arreu del món en defensa de la llibertat. 1914-1918 i 1939-1945. Obra de Josep Clarà. Inaugurada el 14 de juliol de 1936. La idea d'aquest monument neix per homenatjar els 14.000 catalans que van lluitar a la Primera Guerra Mundial, 1914-1918, al costat de França. La idea era posar aquesta escultura a la plaça Catalunya quan estigués urbanitzada. La comissió creada a l'efecte va encarregar el monument a Josep Clarà, que llavors residia a França. El monument va estar enllestit el 1922, però el 1923 va començar la dictadura de Primo de Rivera, absolutament oposada a qualsevol iniciativa de caire catalanista, i la instal·lació del monument va quedar suspesa. Clarà va guanyar el 1925 el Gran Premi de les Arts Decoratives, amb aquesta escultura que mostrava un home nu amb els braços aixecats amb una branca de llorer a la mà com a símbol de la llibertat. Al 1930, l'escultor Clarà va donar a l'Ajuntament un model en guix i es va comprometre a fer-ne una còpia en bronze per 60.000 pessetes. Però l'Ajuntament de Barcelona encara trigaria 3 anys més a aprovar-ho, i l'escultura no es va inaugurar fins al 14 de juliol de 1976, Dia Nacional de França, amb la interpretació de la Marsellesa, els segadors i l'himno de Riego. El monument es va inaugurar amb una placa amb el text "Els voluntaris catalans morts durant la Gran Guerra, 1914-1918". Acabada la Guerra Civil Espanyola, 1936-1939, la placa va desaparèixer, i al 1952 uns falangistes acampats al Parc de la Ciutadella amb motiu del Congrés Eucarístic van cobrir el monument amb una mena de capsa per amagar la nuesa de l'escultura. 6 mesos més tard, l'escultura va tornar a ser descoberta, però algun brètol li va tallar els braços. Clarà, l'escultor creador de l'escultura, va protestar davant de Cimarro, el llavors alcalde de Barcelona, i l'any 1954 l'escultura va ser restaurada, però els restauradors van aprofitar per tapar-li les genitals amb una fulla de parra. El 8 de maig de 1986, ja en democràcia, van posar una nova placa per iniciativa de l'Amicale des Anciens Guerrilleros Espanyols en France, Associació d'Antics Guerrillers Espanyols a França, i en presència de l'expresident de la Generalitat Josep Tarradellas, recordant els voluntaris catalans morts en ambdues guerres mundials amb el text "Els voluntaris catalans morts a França i arreu del món en defensa de la llibertat, 1914-1918 i 1939-1945". Monumento a los voluntarios catalanes muertos en Francia y en todo el mundo en defensa de la libertad, 1914-1918 y 1939-1945. Obra de Josep Clarà. Inaugurada el 14 de julio de 1936. La idea de este monumento nace para homenajear a los 14.000 catalanes que lucharon en la Primera Guerra Mundial, 1914-1918, junto a Francia. La idea era poner esta escultura en la Plaza Cataluña. Cuando estuviera urbanizada, la comisión creada a tal efecto encargó el monumento a Josep Clarà, que entonces residía en Francia. El monumento estuvo listo en 1922, pero en 1923 comenzó la dictadura de Primo de Rivera, absolutamente opuesta a cualquier iniciativa de carácter catalanista, y la instalación del monumento quedó suspendida. Clarà ganó en 1925 el Gran Premio de las Artes Decorativas, con esta escultura que mostraba un hombre desnudo con los brazos levantados, con una rama de laurel en la mano como símbolo de libertad. En 1930, el escultor Clarà dio al ayuntamiento un modelo en yeso y se comprometió a hacer una copia en bronce por 60.000 pesetas. El ayuntamiento de Barcelona aún tardaría 3 años más a aprobarlo, y la escultura no se inauguró hasta el 14 de julio de 1936, Día Nacional de Francia, con la interpretación de la Marsellesa, al segador y el himno de Riego. El monumento se inauguró con una placa con el texto "A los voluntarios catalanes muertos durante la Gran Guerra, 1914-1918". Terminada la Guerra Civil Española, 1936-1939, la placa desapareció, y en 1952 unos falangistas acampados en el Parque de la Ciudadela
con motivo del Congreso Eucarístico, cubrieron el monumento con una especie de caja para ocultar la desnudez de la escultura. 6 meses más tarde, la escultura volvió a ser descubierta, pero algún gamberro le cortó los brazos. Clarà, el escultor creador de la escultura, protestó ante Simarro, el entonces alcalde de Barcelona, y en 1954 la escultura fue restaurada, pero los restauradores aprovecharon para tapar los genitales con una hoja de parra. El 8 de mayo de 1986, ya en democracia, pusieron una nueva placa por iniciativa de la Amical des Anciens Guerrilleros Españols en Francia, Asociación de Antiguos Guerrilleros Españoles en Francia, y en presencia del expresidente de la Generalitat, Josep Tarradellas, recordando a los voluntarios catalanes muertos en ambas guerras mundiales, con el texto: a los voluntarios catalanes muertos en Francia y en todo el mundo en defensa de la libertad, 1914-1918 y 1939-1945. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News y comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.